A una illa la naturalesa no és simplement una col·lecció d'espècies, sinó que és una xarxa. I l'Anna Travesset du dècades estudiant què passa quan aquesta xarxa se romp. I en Felip VI, rei d'Espanya, ho ha reconegut. Benvinguts, benvingudes a Ciència i Balear. Per segon any consecutiu, CIMEDEA ha rebut un dels reconeixements científics més importants d'Espanya. Ciència puntera feta a Esporles, marca Balear. Però Anna Travesset no ha estat l'única de CIMEDEA que ha rebut un premi com aquest. L'any 2003, 2007 i 2025 també el van rebre. Estem a tope. Però avui xerrem de 2026. Nana estudia com les plantes i els animals se relacionen entre ells. Pol·linització, dispersió de llavors, reproducció vegetal, espècies invasores. I això de tu, persona random que està mirant aquest vídeo, què t'importa? I de molt. Pensa que segurament, si me veus, vius a una illa. I les illes poden ser ecosistemes que estan guapíssims, però també són ecosistemes especialment vulnerables. Des d'Esporles se fa feina perquè Balears, Canàries, Seychelles, Galàpagos i més illes puguin resistir als canvis globals i la seva biodiversitat quedi protegida. Així que gràcies a tot l'equip de Nana Travesset per la feinada i enhorabona pel premi. El seu departament mos recorda que conservar la naturalesa no és protegir unes peces aïllades, sinó també protegir les relacions que hi ha entre aquestes pecetes. Sabies que aquest premi existia? Coneixes la feina científica que se fa a CIMEDEA? De fet, coneixes CIMEDEA? Vinga, vos llegim. Au, una forta ferrada.